450 punts, 427, no crec que s'hagi fet massa vegades això. Jo, al nivell individual, he fet una la millor tirada que he fet mai a la meva vida. He fet el primer partit 86 i el segon 90. Vull dir, una tirada així només te surt una vegada a la vida i és molt difícil tornar a repetir. Però bueno, l'important és fer-ho el dia que necessites, no fer-ho quan tant te fa. És el dia que ens interessarà fer els punts. Ja està sentenciada la Lliga, pràcticament, o encara queda...? Molt menys, vol dir, queda la jornada de la primera volta i queda tota la segona volta. I nosaltres no hem perdut partit encara, però vull dir, és un partit, un deport que és molt raro, i vull dir, en qualsevol moment pots fallar i acusar una mica la pressió, però bueno, està molt encaminada, tenim molt encaminada. A la setmana que ve anem a jugar a Barcelona contra el Cop, que és el tercer classificat, i sí que seria molt important guanyar els 4 punts, que llavors sí que estaria molt cosa molt clara ja. Bueno, és la diferència que hi ha, que ells cada any queden primers. I nosaltres cada any quedem segons. Mira, algo és algo. A veure, si aquest any per almenys podem quedar segons, perquè el que veus primer ja quasi és impossible. No hem tirat massa bé. Bueno, el segon puesto quasi sempre el tenim assegurat, el segon. El primer no, però el segon segur. La setmana que ve teniu jornada un altre cop, us afronteu contra un rival millor més assequible o...? No, més assequible segur, suposo que guanyarem, però almenys un partit segur. Ara l'altre, però sí, segur que sí, un partit seguríssim. A millor hombre de sort, dos, que és el que hem d'anar a buscar, els dos quatre punts que fas falta per quedar segons. Ja estem acostumbrats a que la Galera queda campió, doncs segurament que doncs 4 anys seguits. És un equip que s'ha organitzat molt bé i a més, nosaltres diem que a més acompanya la sort, perquè moltes vegades pensem que és impossible fer el que fan, sent una cosa amateur, que, com tots els jugadors de Villas, però és un equip que s'ha muntat molt bé. 90, una puntació que només es fa... Dos o tres vegades cada any. Dos o tres vegades cada any? Sí, normalment sí. I aquí no la pot fer mai, però normalment s'ha de fer això. Per a ser un tirador mig bo, s'ha de fer això. Una puntuació rècord perquè ni nosaltres ni suposo ningú a la Lliga Nacional ho havia fet. És una puntuació fora de lo normal. Quin és el secret? El secret és pues, vindre tots els dies. Tots els dies, una hora o dues d'entreno. Per molt que diguin que no hi fa res, que és un joc de sort, l'entreno, com a tot, és primordial. Visitant la setmana que ve el tercer, si aconseguiu els 4 punts allà... Bastant, ho tindrem bastant fàcil. De totes maneres, falta la segona volta, però si guanyem el cop, el dissabte, que ho tindrem molt clarificat. House music.